La història de Palmira i l'efecte crisàlida està inspirada en la guerra de Síria. Una guerra que va començar fa 10 anys i que en un principi la gairebé es retransmetia per televisió. Cada dia les telenotícies de migdia i de vespre sortien notícies d'aquesta guerra. Últimament no en surten perquè hi ha un tema de la pandèmia i altres temes que s'han fet més actuals i no existeix, però la guerra segueix, continua. Els nens continuen patint les conseqüències, continuen havent-hi molts refugiats i tot plegat és un gran desastre. Aleshores, la meva idea era fer que aquesta situació que existeix en una altra part del món i que ens queda molt allunyada i que la veiem a través de les notícies de la televisió sigui un tema que s'acosti als nens d'avui en dia. No? La Palmira Batic amb ella mateixa no existeix com a personatge real, no hi ha cap nena que es digui Palmira Batic i que hagi fet aquestes... formar part d'una història, no? Però sí que el personatge vaig construir a partir de petits fragments de nens que donaven el seu testimoni, que he trobat a les xarxes. O sigui, m'he inventat coses, però no masses, és com fet de, com un puzzle fet de retalls de diversos personatges. Vaig estar a Síria l'any 93, l'estiu del 93. Va ser un país que em va fascinar, està ple d'història, de gent tranquil·la, que vivien una vida apacible, i de sobte, un bon dia, esclata tot. I veig per televisió doncs, que ha començat una guerra civil, no? Contra l'Assad, el governant del país. Aleshores, això em posa en qüestió, és dir, nosaltres estem veient la guerra a través de la televisió i em semblava fonamental explicar el per què i explicar com ens posicionem davant d'aquests fets que passen a l'altra banda del món. Perquè, i aquí va començar la història. Apareixen els personatges i llavors anant construint a mica en mica la història. Bé, per mi els personatges són la pedra angular de qualsevol història. Perquè tu pots tenir una gran història, imaginar-te un argument fantàstic, però si els personatges no són de carn i ossos, si no s'expliquen de manera que el lector els senti vius, aquesta història, per magnífica que sigui, se t'ensorrarà totalment. No funciona. Per tant, per mi els personatges els he de sentir vius dins meu, no? I mentre escric han de ser totalment de debò. En el cas de Palmira i l'efecte crisàlida, tots els personatges els tenia bastant encapsulats, vull dir, els coneixia bastant bé, però n'hi ha uns que acompanyaven molt el personatge d'ell, de la Palmira de Barcelona, eh? I són les seves dues amigues, no? Que feien una mica de contrapès. I no tenien massa densitat amb elles mateixes. Però al llarg de la història van anar creixent fins al punt que al final, que no el tenia pensat tal com és, una d'aquestes dues amigues, la Frederica, es converteix en la portaveu de tot el moviment que han fet els nens, no? Per sensibilitzar el món i per dir-los que hi ha uns nens allà amb uns camps de refugiats i amb una guerra i que no tenen pares i que no tenen una vida digna i que els països occidentals els hem de tenim el deure d'acollir-los i de donar-los les oportunitats que es mereixen. No? Però la Palmira, el personatge, la Palmira de Barcelona, el personatge central, la que genera tota la història, fa un pas enrere i evita tenir tot el protagonisme d'una història que ella ha creat. I això m'agradava, això m'interessava molt. I avui en dia que tots volem ser personatges coneguts i volen ser youtubers i tot aquest moviment que hi ha avui en dia, en aquest cas la Palmira fa tot el contrari. És a dir, ella ha generat el moviment, bueno, la Palmira i el seu amic, el Camps, han generat tot el moviment, però donen el pas a la Frederica, que era un personatge tímid, reservat, que parla molt bé en privat, però que a l'hora de parlar en públic li costa molt, i en canvi ella es posarà a la palestra i explicarà al món exactament allò que volen ells i allò que han fet ells. No? Per tant, sí que hi ha personatges que creixen al llarg de la història
i que va servir, aquest creixement també ha de servir per, alguna, per algun tema argumental, no? Per fer-lo més interessant. La història està tancada i no pensava fer un segon, fer una segona part, no? Perquè una mica els personatges, quan jo escric, em neixen, creixen, es transformen i conclouen, no?, en la història. Llavors no he acostumat a fer segones parts, però no està, mai no podem dir, no? Mai no podem dir que no a res, i per tant, no ho sé, en principi no està pensat, tinc altres personatges i tinc altres històries que van rondant i que estic escrivint, i la Palmira és aquí, no? Es va acabar, la vaig llançar i ara és vostra, ara ja no és meva. És com, sempre dic que els llibres són com fills que creixen, que se'n van de casa i que ja formen altres famílies, no? I que estan en el món. I aquest és el cas de la Palmira i l'efecte crisàlida, que bé que l'he ofert, també com he sabut, a vosaltres lectors, i espero que us hagi arribat al cor, que és el que desitja qualsevol escriptor quan s'enfronta a una nova història. I res més, bona lectura i una gran sort en la vida.